Bona tarda. Aprofito aquest Parlament virtual per transmetre com ens sentim molta gent independentista en aquests moments. Senyors diputats, diputats en presó o exili, president exiliat, és possible que la meva veu representi la de més de 2 milions de persones que l'1 d'octubre vam anar a votar i el dia 21 de desembre, en unes eleccions il·legítimes, ho vam tornar a fer per reafirmar la nostra voluntat de ser una república catalana. Senyors, no és l'hora dels partits. Això no toca, com diria algú. És l'hora del país. És l'hora de Catalunya. No volem un programa d'un govern autonòmic. Això no és de cap manera el que vam votar. I ho sabeu. Som conscients que davant tenim un estat repressiu que utilitzarà totes les eines legals i poc ètiques perquè mai Catalunya pugui esdevenir una república. Però això ja ho sabíem abans. I si no ho hauríem d'haver sabut. Només cal que fem un repàs de la història. Digueu-me, quan l'imperi espanyol s'ha portat magnànimament amb qualsevol colònia que s'ha volgut independitzar? O amb Catalunya? Permeti'm una anècdota. Fa uns anys, en un cumpleaños, hi havia uns pares i parlàvem sobre el tema del referèndum. Un pare era de mentalitat, podríem dir, perfil comuns. El meu, que és independentista, i un altre que estava en contra de la independència. Mentre estàvem xerrant, vaig dir, porque cuando seamos un estado independiente, y el pare independentista va dir, pero a ver, ¿vosotros creéis que el Estado español va a permitir esto? Y pues sí, hombre, claro, yo creo que sí, que lo vamos a hacer, si ganamos el referéndum, sí. Digo, no. Digo, es que el gobierno español esto no lo va a permitir nunca. ¿Vosotros creéis que se va a quedar con los brazos cruzados y va a aceptar un referéndum contemplando que una parte de su territorio se vaya? I no ho va dir com una amenaça, Ho va dir com, volem dir, a veure, sou conscients de qui teniu davant? Sou conscients de que ells aniran amb tot per evitar-ho? És com dir que no els coneixeu. I és això, senyors. És això. Ells ens veuen com una propietat, com alguna que els pertany. Segurament, si marxéssim 2 milions de catalans, els hi seria igual. Per què? Perquè es consideren que és la seva terra, que és la seva conquesta, que és el seu territori. I si escolteu el Rajoy, en el Senat ho va dir clarament. Va dir, ¿y qué esperabais que hiciéramos? ¿Aplaudir? Aquest ha estat el nostre gran error, penso jo. Hem pensat com a catalans i no com a ells. Els catalans tenim una mentalitat negociadora, no violenta, pactista. Parlem això, negociem-ho, intentem trobar una solució. Crec, sincerament, que molta gent de Junts pel Sí es pensava que d'alguna forma, tirant la corda, l'altra banda arribaria a una oferta negociadora. És allò de dir, a veure, si ho demanem tot, l'altra part dirà, bueno, tot no, però una mica més sí. I potser, al final, un referèndum pactat, qui sap. Fins i tot, penso que la CUP crec que n'era conscient d'això. Crec que ella sabia que en 18 mesos no es pot fer una república. No es pot desplegar una república. Però, bueno, entre tots anaven tirant, improvisant, per veure si al final l'altra part feia un mínim gest, un acostament.
Si us fixeu, la CUP anava pujant el llistó, anava demanant coses que pensava que Junts pel Sí diria no, de cap manera, això no ho acceptem. Però tot i així, Junts pel Sí anava acceptant. Clar, al moment dels pressupostos, la moció de confiança, jo crec que va ser un respir per tots, va ser un frenem això una mica, parem una mica, aturem una mica la situació. Però clar, el replantejament era aquests no fluixen, aquests no baixen del burro, jo no vull ser la part que digui no, això Junts pel Sí, ningú va voler dir no, doncs anem tirant, anem avançant. I llavors, què calia fer? Doncs forçar més la situació, forçar més a l'estat espanyol. I per forçar més l'estat espanyol, per pressionar-lo més, referèndum sí o sí. El referèndum es va preparar tot clandestinament. Hem vist que als ciutadans no ens va suposar cap despesa. Però penso que totes les esperances, tot estava dipositat en el referèndum. No hi havia més preparat. Això és una opinió personal, No hi havia res més preparat. No hi havia ni pla B, ni pla C, ni pla D. Possiblement perquè mai es pensaven que arribaríem a aquesta situació. Per la seva banda, el govern espanyol sí que tenia un pla més pervers pensat. I si escoltem els testimonis que estan a presó, d'alguna manera es pot intuir. Segons el que diuen els testimonis, hi havia converses a nivells cúpules entre el govern català i el govern espanyol. I les converses semblava que eren més disteses, no eren tan bel·ligerants com poden semblar de portes enfora. És com un venga, tranquilos, tampoco es para... No va a pasar tanto. Suposo que per això el govern català va dir, escolta, tirem endavant, no? Tirem endavant. No es pensaven que l'altra part, pels missatges que deien, seria tan violenta. No obstant, hi havia gent dins de Junts pel Sí que al veure que no arribava l'oferta de millora de l'altra banda, doncs, i com teníem més clar com les gasta l'altra banda, doncs van dir, mira, això ens hem de baixar aquí perquè això va cap a un xoc que no podrem, que és imminent. El pla de l'estat espanyol és maquiavèlic. En cierta manera es, vosotros tirad, id haciendo, que llegará un momento que nosotros vamos a demostrar cómo las gasta este Estado. Aplicació d'un 155 i se acabó la tonteria. Ells no només han volgut acabar amb l'independentisme, amb la manera de pensar, amb una ideologia que com a Espanya com a campanya és perfecta. Com a campanya a Espanya és perfecta. Sinó que aquest pla va molt més enllà. Aquest pla va a l'extinció de l'autonomia catalana. I no només del sentiment no independentista, sinó el sentiment català. Permeteu dir-vos que vau ser molt passarells, però que molt passarells. Vau caure en la seva trampa. Per què? Perquè vau pensar com a catalans i no com a espanyols. En certa manera nosaltres confiàvem que vosaltres ho teníeu tot previst. I en realitat no teníeu res. Per què? Doncs perquè l'Estat ja es va ocupar abans del 155 d'anar tocant tot allò que podia haver fet que sí que haguéssim sigut una república efectiva. Però l'Estat ja es va ocupar de que no tinguéssim cap eina per poder fer res. Perquè ho va anul·lar tot. Però el que està fet, està fet. No podem fer res. Hem de mirar la part positiva. En aquests moments, Catalunya ja és considerat mundialment com un subjecte polític. També els que creien en un estat federal i en una transició democràtica doncs han comprovat que no, que aquest estat actua quan cal de forma dictatorialment i ho fa quan ha de defensar la unitat d'Espanya
perquè la unitat d'Espanya està per sobre de la Constitució, com hem pogut comprovar. Què hem de fer? Doncs mirar endavant. Quins escenaris tenim davant? Doncs sense cap mena de dubte, el primer escenari és investir el president Carles Puigdemont. Investir-lo telemàticament. Perquè no fer-ho és acceptar el 155. És acceptar que ells puguin decidir qui volen president, o millor dit, qui no volen com a president. Ara bé, un cop investit el president, ell sí que pot agafar i renunciar al càrrec, perquè sap que si ve aquí, l'empresonaran. Sembla tonteria, però no és el mateix que nosaltres accedint al 155 que sigui el president que deixi el càrrec. No obstant, aquesta renúncia considero que ha de ser temporal, perquè la nostra república està a l'exili. I el Puigdemont representa la República Catalana i el govern legítim de Catalunya. També hi ha una altra opció. Ell podria venir, un cop investit com president, i presentar-se a la justícia i dir, mira, jo m'entregaré a la justícia espanyola, però com a president. No seria tan fàcil pel govern espanyol detenir a un president democràtic escollit en unes urnes de cara a Europa, de cara a tothom, però no ens enganyem, aquest estat és capaç de tot ara. Un cop tenim ja un nou president, sigui qui sigui, no ens podem quedar amb la idea d'autonomia. Què hauríem de fer? Lluitar per un referèndum pactat amb Europa. I aquí és on hem d'intentar sumar els comuns. La prioritat absoluta del Parlament de Catalunya, del govern de Catalunya, hauria de ser el referèndum i acabar d'una vegada amb aquesta agonia. Sense vencedors ni vençuts. Els catalans ja acceptem un referèndum tant els independentistes com els que no. Ja volem votar. Hi ha un 80% de la població catalana que vol votar. Clar, si anem amb els comuns a Europa, que llavors ja representem més de 70 diputats i per tant una representació més àmplia del Parlament de Catalunya i de la societat catalana, nosaltres hem d'apel·lar als principis fundacionals i als valors fundacionals de la Unió Europea. I dins d'aquests principis, ells diuen que s'han de respectar l'estat de dret, que s'han de respectar els drets humans, dels estats, de tot, però diu incloses de les minories. I per tant aquí és on entra Catalunya. Catalunya és una minoria. Per tant nosaltres hem d'apel·lar a Europa a aquest referèndum. Una manera és dir-li a Europa, digue-li a Espanya que hem de fer un referèndum i si Espanya no vol, és Europa qui l'ha de fer. Si no podem fer el referèndum, caldrà pressionar Europa i implicar-la. De quina manera? Doncs d'una manera que els hi toqui la butxaca. Hem de pensar una cosa molt certa. La Merkel es queda sense el Regne Unit. Per tant, necessita un aliat fort. Aquest aliat, sumís, pot ser Espanya. Sap que el Rajoy li dirà amén a tot. Sap, a canvi de que Alemanya ajudi a Rajoy en el procés català, què aconsegueix Alemanya? Doncs que Espanya li doni suport a la vicepresidència de la Unió Europea perquè Alemanya sigui la vicepresident. Entre els estats s'ajuden, això ho sabem, i no hi podem fer res. Per tant, no hem d'esperar molt d'Europa. Només podem esperar si la posem entre l'espasa i la paret. Mireu, els independentistes hem fet moltes coses bé i altres de malament. La que jo he criticat més no és el fet de portar-nos on ens hem portat. No, això no és. Sinó la de fer-nos creure que amb llacets i manifestacions aconseguiríem la república. Les revolucions
tenen conseqüències. I moltes vegades desagradables. Les revolucions a vegades porten morts. Clar, jo entenc que el president no fes efectiva la república, perquè no ens han preparat per això. No ens han dit això, clarament. Si continuem per aquí, hi poden haver morts. En certa manera, ens han portat enganyats. Ens heu portat enganyats. A la gent, des d'una primera vegada, s'hauria d'haver deixat les coses clares. Si tirem endavant per aquest camí, poden haver conseqüències. I no vol dir que haguem de morir. No vol dir que ningú hagi de morir. Però la gent ha de ser conscient de que és un escenari possible davant la violència de l'altra part. I si engeguem aquest procés, i si engeguem aquest camí, i no culminem, és a dir, no fem efectiva la República Catalana, també la gent hauria de saber, o haurien d'haver dit, que estarem molt pitjor que ara. Ens tocarà la llengua, ens tocarà l'autonomia, posaran gent a la presó, aplicaran la dictadura, hi haurà una persecució ideològica. A partir d'aquí, la gent ja pot triar. La gent diu, estic disposat a continuar amb aquestes condicions? I quanta gent tenim que està disposada a continuar en aquesta situació o en aquestes condicions? Perquè si hi ha 4 gats, coi, millor no haver-hi entrat. No ens enganyem. Dintre del que cap i de totes les coses dolentes, la gent viu bé. La majoria de la gent viu bé. Té un nivell de vida, podríem dir. I clar, molta gent no està disposada a arriscar-ho tot o a arriscar tant en la seva vida. I això ho hem d'entendre. Quan un es posa en alguna cosa, ja sap el que s'exposa. Els diputats ho sabíeu, i ho sabeu. Ningú us va obligar a presentar-vos, ni abans ni ara. La gent també ha de ser conscient del que s'exposa. I penso que amb l'1 d'octubre, més o menys ara ja ho sap. No ens enganyem, el referèndum seria l'ideal. Per què? Perquè ens permet sortir de l'independentisme i presentar un projecte que es diu República Catalana. Un projecte que competiria, en un referèndum legal, en un projecte d'Espanya. I aquest projecte d'Espanya, perquè sigui atractiu, haurà d'oferir millores a Catalunya, als catalans. Per tant, el que és innegable és que el referèndum a qui beneficiaria, segur, tant si es guanya com si es perd, és els catalans. Això és el que hem de transmetre. El referèndum beneficiarà els catalans. El nostre projecte de república jo crec que és molt atractiu, moltíssim, molt més que el projecte de Seguim Espanya. Però cal explicar-lo. No ens enganyem, el cas català no és únic. I per molt que diguin que no, que clar, que el cas català és una excepcionalitat, no. Obrir el meló a Catalunya és obrir el meló a totes les nacions i territoris que no tenen estat i que puguin decidir el seu futur. Però és que aquesta és la realitat d'Europa. A Europa, els territoris han de formar part perquè volen, no perquè estiguin obligats. Potser ha arribat el moment d'agafar l'anhel de més territoris que volen, com nosaltres, decidir el seu futur i ajuntar-nos tots i demanar entre tots els estats, que no som estat, podríem dir que som territoris que volem ser estat, doncs demanar una cosa tan simple com una reglamentació internacional per la qual una nació pugui decidir el seu futur a través de les urnes. Aquest 3 d'octubre el rei va perdre
l'oportunitat, podríem dir única, d'acabar amb l'estigma que té el seu llinatge borbònic. Un llinatge de repressió absoluta als catalans. I ho tenia molt fàcil, Només havia de demanar perdó per les càrregues i demanar una entesa per poder fer un referèndum. En comptes de fer això, demostrant que és fill nascut de la democràcia plena, va demostrar que no té jurada. Possiblement agreujat per les diferents i sonores xiulades que ha rebut la seva persona en actes esportius, principalment. Però que ha d'entendre que són xiulades per al que ell representa. I encara té una oportunitat. Jo crec que té una oportunitat d'esborrar aquesta rèmora borbònica de repressió als catalans. També hi ha una altra opció. I és possible fer un pas entremig entre l'autonomisme i la república. Hi ha una opció. L'opció es diu Estat Lliure Associat. Hi ha països que han aconseguit la seva independència plena d'aquesta manera. Per exemple, les Filipines. Què ens permet el ser un estat lliure associat? Doncs ens permet fer una Constitució pròpia. Ens permet fer una assemblea constituent. Ens permet crear les estructures d'estat. En definitiva, ser un estat lliure associat és com ser un estat independent, però clar, pertanys a Espanya i tens rei. No obstant, sí que és cert que passaríem d'una república simbòlica i una monarquia que és totalment efectiva a un estat efectiu i una monarquia simbòlica. Aquesta fórmula també ens permetria una cosa, que és demostrar a tots els catalans, és a dir, a l'altra part del 50%, a l'altre 50% de la població catalana, que Catalunya pot ser un estat independent i funcionar perfectament per si sol. Per tant, demostrar que és possible ser una república catalana. I així guanyaríem aquesta part de gent que no creu en la república. També ens permetria aquesta no ruptura sentimental de, home, és que jo deixo de ser espanyol, jo tinc família a Espanya. També pels estats europeus no podrien dir que sortim de la Unió Europea, perquè no trenques res. Per tant, no es pot parlar de trencament. Encara que a nivell polític i a nivell funcional, sí. La desavantatge de ser un estat lliure associat, doncs que seguirien sent part d'Espanya. Això és així. El orgullo patrio. Nuestro territorio. I tindríem rei. Però aquesta opció podria ser l'opció que han adoptat altres països abans de ser una república independent. Aquestes són les opcions que tenim. No hi ha més. No fer res i seguir obedients i submisos, exigir el referèndum, demanar ser un estat lliure associat o fer efectiva la república. Aquestes són les opcions. Moltes gràcies.